Científics de Carol i Jorge, de Carol i Jorge. Ara parlem d'un científic molt famós. Ell és un crac, Newton és el millor. Descobrí la gravetat, una poma li va caure al cap. Marie Curie treballava en radioactivitat. El Daniel Poloni va trobar i tots aquests la van matar. Na, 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 na. Albert Einstein guanya un Nobel en 1921 per la seva teoria de la relativitat, coneguda la seva equació per tots igual a mc al quadrat. Igual a mc al quadrat, igual a mc al quadrat. Ell ama ara en un sopar amb George, compositor de vanguardia a desenvolupar. Aquesta és que s'utilitza per controlar torpes i comunicacions. Esperem que us hagi agradat la cançó.